Hola, bon dia, soc la Mira. Avui us porto un pis situat al carrer Cor de Maria, això estem parlant a Girona Capital, d'acord? Estem molt a prop de la zona del Carlemany, de les botigues, de carretera a Barcelona, carrer de la Creu, estem també molt a prop de la zona de casernes, per tant és un punt molt neuràlgic. Aleshores, estem en el distribuïdor del pis, que podríem passar a la zona de cuina-menjador, on tindrem també sortida a la terrassa, o passem directament a les habitacions. Aquí el distribuïdor és molt gran i ja tenim un dels armaris encastats. El pis disposa de 3 habitacions que podrien ser dobles, les 3 també tenen armari encastats acabats de reformar. Els finestrals són grans i permeten que entri molta llum. Tot el pis és molt lluminós, està molt ben orientat a sud-est. Estem parlant de 113 metres sent útils. També trobem que tenim calefacció, gas natural i aire condicionat. Recentment el pis ha estat totalment pintat i els 2 banys estan reformats ara fa poc. Tots els punts de llum són de baix consum, amb LED. Una de les portes del bany també és corredís. El parquet que tenim és de fusta natural. Avancem pel passadís i tornem al que és a la zona comú. A la cuina arribem, que podria disposar d'un espai de taula i també té la seva sortida pròpia a la terrassa. L'espai de la terrassa és molt ampli i ens permet en aquest espai sortint de la cuina tenir un espai pel safareig. La caldera és pràcticament nova. Si avancem per aquí també tenim l'accés a menjador directe. El menjador és molt ampli. Permetria, si interessa, fer xemeneia. Ara mateix, per exemple, no tenim cap llum encès, tot és llum natural. El terra de la terrassa és tot hidràulic. I fins aquí el vídeo d'avui. Sisplau, si us pot interessar o voleu més informació, ens podeu fer un truc o comunicar-nos amb nosaltres a partir de la nostra web espigol.com. Moltes gràcies, fins aviat.